Les obres a Cardedeu són cada vegada més abundants. Un nou canvi es veurà a partir del dissabte 20 de juny al carrer Doctor Klein. En aquest cas, seran els vianants els que ocuparan aquest carrer. Durant 4 setmanes, una part del carrer Doctor Klein es mantindrà tallat al trànsit. L'objectiu és crear una zona apta pel comerç i pels vianants en aquesta etapa de l'any en què la gent s'anima més a sortir al carrer. La prova pilot que volem fer és tancar el carrer Doctor Klein des de Sant Ramon fins a dalt a Lluís Llibre. Farem una L i això donarà més espai pels vianants i pels peatons. És una prova que durarà 4 setmanes. Passades aquestes 4 setmanes, tornarem a seure i avaluarem com ha anat. Estem segurs que funcionarà bé, estem segurs que la valoració serà positiva, però que, com us acabo d'explicar, és una prova, i una prova vol dir uns dies a veure què passa. Aquesta proposta de prova pilot va ser parlada amb els comerciants del centre perquè aquests poguessin donar la seva opinió. Vam fer una trobada amb els veïns i comerciants del centre amb l'objectiu d'explicar-los i de tenir la seva complicitat, perquè tots els canvis que es fan a la via pública, primer els hem de consensuar amb els més directament afectats. En aquest cas, els més directament afectats són la gent, els comerciants del centre, i volíem explicar-los de primera mà i escoltar les seves opinions. Ara, en els propers dies, hi ha una carta que s'enviarà, un ajuntament informa, els comerços també tindran informació perquè els clients es puguin preparar i saber que el proper cap de setmana hi ha un canvi. L'Ajuntament ha donat el seu compromís als veïns i als comerciants de la zona de que l'aparcament del carrer Sant Ramon serà arranjat i s'incrementarà la vigilància, així com també d'intensificar la neteja dels carrers del centre durant el cap de setmana. A més dels imprevistos que puguin sorgir durant aquestes 4 setmanes, ja s'han plantejat alguns possibles aspectes negatius, als quals se'ls buscarà solucions. Aquell comerciant, aquell parell de comerciants preocupats per saber què passarà. I, evidentment, hi ha unes mesures col·laterals, com és, per exemple, el tema del transport d'aliments. Aquí hi ha d'haver una solució per aquesta gent. El tema de gent que pugui tenir iguals, al carrer Cervantes n'hi ha alguns. La qüestió de gent que pugui tenir mobilitat reduïda, totes aquestes coses s'han de contemplar. Perquè és una mesura que la fem pel gaudir de tothom i pel patir de ningú. Els horaris de tall del carrer serà a partir de les 4 de la tarda des de dissabte fins al dilluns, just després del mercat setmanal.